L'adolescência sempre ha estat descrita com una fase de tempesta i estrès, i és sovint l'escenari de les primeres manifestacions de problemes de salut mental. Si considerem també que les persones adultes sovint se senten desafiades i provocades per les persones adolescents, l'estigmatització de la salut mental a l'adolescència pot ser un obstacle a la convivència i al benestar de tothom. Típicament, les conductes disruptives, la hiperactivitat, l'apatia, els problemes de conducta alimentària, l'automutilació o els problemes amb les drogues criden més l'atenció del món adult que altres situacions menys evidents a simple vista. Però la salut mental és més que tot això i que diagnòstics i símptomes. Per aquest motiu, cal respondre a què entenem nosaltres per salut mental a l'adolescència. El model mèdic de salut mental i de discapacitat sempre ha considerat que els problemes de salut mental són individuals. Tot i que els diagnòstics consideren els problemes d'adaptació d'algú, l'origen del problema és sempre individual. Des d'una perspectiva social de salut mental, es considera la salut mental com el benestar de les persones en relació a la interacció amb el seu entorn. És important no ignorar les dificultats quotidianes dels adolescents que, tot i ser menys evidents, poden arribar a causar problemes en el seu benestar. En aquest sentit, destaquem 3 barreres per promoure una bona salut mental adolescent, que s'han de tenir en compte també per poder-la detectar. En primer lloc, el neurocentrisme i la patologització de l'adolescència entenen aquesta etapa com un conjunt d'hormones i un cervell en desenvolupament. Diferents teories expliquen les actituds adolescents com el resultat d'un cervell madur. S'atribueixen a les hormones les característiques adolescents que no agraden als adults i es defensa que l'adolescència és naturalment boja. Tot això anul·la sovint la veu dels adolescents i banalitza els problemes reals de salut mental. Les perspectives adultocèntriques normalitzen i minimitzen les pressions socials sobre els adolescents i maximitzen l'estranyesa de les seves reaccions. Aquestes pressions són vistes com part de la vida normal de les persones adultes i s'espera dels adolescents una perfecta adaptació a ells. A més de l'èxit acadèmic, s'espera que els i les adolescents sàpiguen decidir el seu futur, triant una professió que els garanteixi una vida professional satisfactòria en un món canviant. També s'espera que sàpiguen triar les seves amistats i parelles i siguin feliços i felices, quan no és fàcil trobar persones adultes que hagin assolit tots aquests objectius. La família pot ser una font de suport, però també d'estrès i pressió. L'escola, malauradament, no s'ha mostrat suficientment inclusiva amb l'adolescència i el rendiment acadèmic baix és sempre vist com una garantia de fracassos futurs. Finalment, trobem els conflictes en els grups d'iguals. L'adolescència és típicament coneguda com l'època de la vida en què es consoliden les amistats que duraran per molts anys. A més, es produeix una progressiva separació o independentització de la família. Així, el grup d'iguals pot funcionar com una font de suport i recolzament, però també de patiment. La necessitat de pertinença a un grup i la preocupació amb la imatge que es dona poden afectar el benestar de nois i noies adolescents. Sovint, els conflictes amb els grups d'iguals desencadenen crisis de salut mental que poden ser banalitzades pels adults. En aquest sentit, és possible considerar el benestar adolescent, la pressió social que pateix, les seves inquietuds i promoure una escolta activa que consideri la seva interacció amb l'entorn? Com fer-ho? Es proposen 4 indicacions. La primera es refereix a que una actuació efectiva de promoció de la salut mental a l'adolescència hauria d'evitar els estereotips i el paternalisme dels adults.
de manera que els adolescents puguin expressar lliurement aspectes de la seva realitat, problemes, temes sensibles i controvertits que els preocupen. En la segona indicació es proposa oferir espais d'escolta i d'apoderament a l'adolescència, amb una actitud inclusiva i tolerant, i promoure una escolta activa. És necessari establir normes i pautes per al funcionament dels grups, amb flexibilitat dels adults per escoltar molt més enllà dels problemes de disciplina i conducta. També cal implicar les famílies en la salut mental dels adolescents, però sense culpabilitzacions i amb responsabilitat davant la progressiva transició a la vida adulta i independència dels fills. El treball educatiu amb la salut mental a l'adolescència no ha de reduir-se a orientacions individuals o grups de suport. La promoció del treball educatiu sobre salut mental a l'adolescència hauria d'anar encaminada a proporcionar espais on els adolescents puguin narrar les seves històries de vida a través de mitjans creatius que vetllin per la seva expressió, com la música, el teatre o l'escriptura. Per tant, cal canviar la mirada dels adults i dels professionals d'educació i proporcionar les eines necessàries per detectar situacions de malestar i promoure una bona salut mental dels adolescents.